això de parlar, com a filla, no? Perquè una mica què has de dir, no? Què pots dir? Jo anava pensant i, clar, pensava que, de fet, és com la memòria, no? És a dir, què recordo jo d'ella, què en sabeu vosaltres? I nosaltres pensava, ella ja, bueno, volia començar com una mica amb una reflexió sobre el tema aquest de la memòria, no? Perquè quan vam fer les seves memòries, una mica ja hi vam pensar i penses moltes vegades, no? Què és això de la memòria? Per què volem fer memòria? Etcètera. I aleshores, bueno, ja ho sabem, no? Recordar és oblidar, no? Ja ho va dir la Maria Mercè Marçal, no? Amb fils d'oblit cus la memòria, la sargidora cega, no? És a dir, recordar, per recordar hem d'oblidar, i aleshores què oblidem, què recordem, i clar, és pensar en la memòria, és pensar en el que hem sigut, però ho pensem des d'ara, i per tant pensem en realitat més que pensar el que érem, el que pensem és com hem arribat fins aquí i com ens pensem ara. I la Fina Virolés, que és una filòsofa amiga també i que jo valoro molt, doncs diu que en realitat també no és només pensar com hem vingut i com hem arribat, que això també té a veure amb què volem ser, no? És a dir, que el que diem mai és tot, sinó que té a veure amb tot això, amb qui som en aquest moment, amb què volem ser. De fet, ara parlarem d'unes coses que estaran lligades més endavant, potser, al final de l'acte parlarem més de la situació actual, com s'hauria situat la Montserrat ara. Doncs si no estiguéssim en aquesta situació, potser ara no recordaríem tant aquestes coses i en recordaríem algunes altres, no? Bé, a la mare li havíem fet moltes entrevistes, havíem fet vosaltres, la mateixa Mònica Pérez, és a dir, i ella ja tenia una memòria molt construïda, és a dir, que explicava unes coses i és com que ja no es pot explicar quasi res més, perquè ja és la que és. I aleshores jo pensava, bueno, què puc dir que sigui una mica més que això. Bueno, per ella dir-vos que, i d'això potser no en parlava tant, però que per ella la memòria de tot el temps, de quan era petita, del que havia viscut la seva infantesa i quan vivia a Cartagena, quan vivia a Londres. Bueno, jo estic donant per suposat que més o menys ja us ho sabeu. Si no, si hem de fer una mica de repàs, el fem. Ja anirà sortint, no? Ella va néixer a Tarragona i va viure aquí fins als 4 anys, però després el seu pare era oficial de Marina i el van destinar a diferents llocs, i aleshores va viure una temporada a Cádiz, després a Londres, que va ser on va aprendre anglès, que després li va servir ja per resta de la seva vida, després va viure molts anys a Cartagena, que el seu pare era director de la Terrassa més allà. I aleshores van tornar a Catalunya quan la República, però de fet hi va estar molt poc temps perquè de seguida els tot va anar malament, i se'n va anar a l'exili, va viure 20 anys a Xile i no va tornar a Catalunya fins l'any 1960. Bé, això per dir. Doncs ella, quan ella ens explicava a nosaltres moltes coses de quan era petita. És a dir, quan fèiem les seves memòries, ara que es treballa amb el llibre de memòries, en veritat jo era la memòria moltes vegades, perquè li deia, i no te'n recordes d'allò que ens explicaves, que no sé què, no? És a dir, per ella la memòria de quan era petita i de com se sentia, i de que el món era estrany, no? I que et passaven coses que ella no entenia, i jo penso que, en certa manera, mai va deixar de ser aquella nena petita, no? Que no entenia ben bé el que passava, no? Els seus germans deien que era una bleda perquè es prenia tot massa a pit, perquè s'ho prenia massa en serietat, i jo crec que sempre una mica va estar donant voltes amb això, va anar depurant aquest posar-se en el món. Però jo penso que quan ja era petita, i m'ho penso per el que ens explicava, no? I perquè, bueno, m'ho explicava quan jo també era una nena, no? I que hi havia una voluntat com de no perdre, no? Aquesta mirada com
això jo crec que ho va, que ho va conservar. I lligat a aquestes memòries d'infantesa i al tema de les llengües, perquè de fet bueno, sempre li va agradar jugar amb les paraules, ell ens ho deia, i de fet, clar, fins als 4 anys parlava català. Vivien aquí a Tarragona i realment l'entorn parlava en català. Llavors se'n van anar a viure a Cádiz i llavors parlaven en rus. No? I ella sempre ho explica, però la meva àvia sempre explicava, diu, la teva mare deia Erso. I parlaven en rus, no? I després van anar a Anglaterra i van aprendre a parlar anglès, no? Que van anar a l'escola allà i aleshores van començar a aprendre l'anglès, no? També, clar, van anar en un parvulari i també el van aprendre no així d'ensenyar, sinó de jugar amb les altres nenes i així, no? I jugar amb la llengua i els nursery rhymes i jugar amb això. Després van tornar i, clar, van anar a Cartagena i era un altre castellà, no? El que parlàvem i aleshores després van venir aquí. Doncs hi havia tot això de jugar amb aquestes llengües diferents, no? Això és una cosa que sempre ens va arribar, eh? Perquè les llengües, bueno, n'hi ha moltes i és com una cosa amb la que pots jugar, no? En canvi, bueno, i després hi ha el record, sempre els records que ens explicava ella. Després els anys de Barcelona, els anys de la República, els anys de la llibertat, perquè inventar-se coses noves, de poder viure d'una altra manera el català com a la llengua pròpia, no? Que això ella sempre ho va sentir molt i, no? I que per fi, no? I que clar que està molt associat, no? Ella ha viscut a altres llocs, ha parlat d'altres llengües, però aleshores torna a Catalunya i en el moment en què hi ha tot aquest afany de llibertat, tot aquest món nou que s'obre, i a més té doncs, 16, 17, 18 anys, no? Comença a la universitat, etc. Doncs a més el català és la llengua, no? I aleshores això per ella per sempre més està lligat, no? Tot i que va seguir vivint en castellà durant molt temps, perquè després s'ha d'anar a l'exili, primer a França, a Anglaterra i després a Xile, i aleshores allà, clar, evidentment ha de parlar en català. Bueno, ara només ja deixo les llengües abans. I aleshores, de coses que jo deia que sí que ella explicava i sí que segurament la gent que ha seguit la seva trajectòria saben, però fins a quin punt són importants. Jo crec que la cosa més important per la mare va ser tenir unes xarxes de relacions molt importants que ella també va fer perquè existissin i que, clar, jo això ho recordo molt perquè l'època de l'exili, quan no sé ja, doncs va ser molt important, no? Aquest cercle de persones que no són la família, però clar, tots són persones, homes i dones de la mateixa edat, que estan començant en un lloc desconegut, una vida diferent, i aleshores realment es feien molt costat. I fer-se costat, volia dir, tant fer-se costat amb lo més material, no? Potser d'ajudar-se a tirar endavant, d'ajudar-se amb la feina, d'ajudar-se doncs, amb els fills i les filles, perquè molta gent doncs, no tenia família, no tenia els avis, no? Aquest suport que sempre hi ha, sinó que eren només famílies joves, no? Però, i al mateix temps que s'ajudaven amb això, doncs era el suport intel·lectual. Jo recordo de petita molt que la mare i les seves amigues es trobaven a barrenar, un dia en una casa, un dia en una altra, i aleshores cosien i feien. Cosien perquè s'havien de fer vestits, perquè tampoc, bueno, clar, això sempre la gent s'ha fet els vestits, no? Però la mare que venia d'una família que havien sigut més o menys benestants, però se n'anava a la modista, no? I ella va passar d'anar a la modista que cada any fer-se un lloc de vestits, doncs haver-se de cosir, i que ella deia, vaig aprendre a fer brics amb ombreres, i tot, i bueno, total, que es reunien, cosien, feien mitja,
però mentre feien això, doncs, parlàvem de llibres o de pel·lícules, no? I a mi això m'ha quedat molt, no? I crec que està en el seu poema, no? De que la vida de cada dia i la vida intel·lectual no són dues coses separades, sinó que tot està entrelligat, no? I hi ha aquest suport. I doncs, què més? Va anar a un taller literari, allí va ser on va començar, no on va començar a escriure, però on va començar a escriure, a intercanviar per altres, primer un taller literari que feien en castellà, i després ella va veure que si no escrivia en català, doncs no, que no era el que ella volia escriure i va començar a fer-ho en català. Continuaré amb això de les relacions, perquè la Laia ja parlarà d'altra cosa, però quan torna a Barcelona, jo crec que hi ha uns anys en què li falta aquesta xarxa de relacions, no? Ella té el poema del retorn en el qual diu i aquí sóc amb vosaltres, però d'alguna manera durant uns anys va tenir la família, això sí, eh? I era una família, la família Bello era una família molt extensa i per tant hi havia molta, però tot i que va poder publicar, doncs si vam tornar l'any 60, l'any 63 va poder publicar el primer llibre, que és Vida Diària, però no va trobar, no? No és tant que no la volguessin ni res, però no va acabar de trobar el seu lloc, els cercles intel·lectuals eren molt tancats, també són els anys el fet de la dictadura, no? Ella sempre em deia, el verdader exili va ser quan vaig tornar aquí, cada cop em vaig trobar que no podia fer res, que el català estava doncs perseguit o oprimit, que tots els cercles eren molt tancats, no? I realment va ser aleshores quan li va faltar molt aquesta xarxa i en realitat va estar molts anys que ella ho minimitzava de certa manera, eh? Deia jo vaig seguir fent i bueno, no vaig publicar, no passa res, no em fan cas, no passa res, però en realitat jo penso que li va faltar. I curiosament, el primer cercle així, de nou, d'això, de les amistats, de la xarxa, de tot això, el va trobar com a professora d'anglès. Ella va començar a donar classes d'anglès en una institució, que és el CIC, que era una institució cultural catalanista, i que també, i va començar a donar classes d'anglès allí, hi havia moltes, era un lloc que feia en batxillerat, però també era escola d'idiomes. I ella donava classes d'anglès al batxillerat, però també a l'escola d'idiomes. A l'escola d'idiomes hi havia moltes professores que eren noies angleses, joves, amb ganes d'aventura, que havien vingut a Barcelona i que donava classes d'anglès, no? I allí ella sí que va fer un cercle, va fer una xarxa de suport i realment a partir d'aquest sobretot va fer amistat amb la Sheila Valdez, amb qui després va publicar coses i ha fet coses, i amb la Sheila van fer un viatge a Anglaterra. No? Van fer un viatge a Anglaterra que era una mica rememorar la mare quan abans de començar la universitat, durant els anys de la República, ella i la seva germana havien fet un viatge a Anglaterra, que havien passat un estiu, que havien passat com un parell de mesos a Anglaterra, que el seu pare les havia deixat anar, no? I aleshores aquest viatge a la Xile era una mica com rememorar, no? El viatge aquest a Anglaterra, i allí va ser on d'alguna manera va descobrir Sílvia Plath, que després per ella va ser molt important, no? Si el cas avui lleva la part més literària del tema, ja l'explicaràs tu, però ella aleshores descobreix com a Sílvia Plath i descobreix com una ànima bessona, en certa manera. Escrivia de la manera com a ella li agradaria escriure. I això, ella ja ho feia, o almenys ella sempre diu, jo ja ho feia, diu, però això va ser com dir, em reforça, no? I continuo. Bueno, i aquest és el seu primer cercle, i després ja una mica ve
ve el, ve el, ve el, el moment del, del, del feminisme a Barcelona, no? que comença, que és una mica la relació, i ara faig com un salt, no, això no, és, no té un gaire fil, però dir-vos una mica, perquè això té molt a veure amb la relació que tenim nosaltres, i aleshores us haig d'explicar una altra cosa, que és que a mi els poemes de la meva mare no m'agradaven. Quan va sortir el primer llibre, quan va sortir Vida Diària, a mi aquests poemes no m'acabaven d'agradar, perquè trobava que eren resignats i que eren poc combatius i que eren, no, de dir, sí, ja em toca rentar, ja em toca fregar, ja a sobre estic contenta amb el llegir d'aquesta manera. Hem quedat amb la Laia, que llegiries tu, aleshores, a veure si el trobo, aquest que diu «Soc com un home». Sí, funció al principi, perquè és el primer llibre. És que he portat. No, no el tinc. A veure, és que he portat aquest llibre, que és una traducció al castellà, però que és bilingüe. I l'he portat perquè va ser la tria d'aquesta que he fet jo, aleshores, que ha fet cada noix un poema. Soc com un home? Soc com un home. I per això l'he portat, perquè la majoria dels que són els meus favorits estan aquí, i pas a la menys, que el poden agafar-la. Però ara ho he marcat tan malament que ara no ho sé, però bé. Sí, el llegeixes, sí. Soc com una ombra perduda en la nit. Estimo el raig de sol, l'oreig del mar, la rialla fresca, el dolç somriure, la mà forta. Aquesta tarda d'estiu, plena de llums, rosades, blaves, verdes, massa crues. Però caldrà que em posi com cada tarda a repassar la roba, ficar les mans dins l'aigua bruta i destriar entranyes innocents, cosir botons, empènyer la planxa. Només de tard en tard puc agafar la ploma. Em dol del pit i de l'esquena, però diré que aquesta tarda és rosa i blava, única, molt tendra, inoblidable, perquè l'he viscuda i és meva. I això que estic cansada. Bueno, doncs és com a exemple, eh? Però no és només com a exemple, perquè és molt important aquest poema. Aleshores, és clar, a mi no m'agradava, no? Perquè era allò com dir, això que estic cansada, a sobre dic que bonic, no? I em semblava com un ros, no? I una mica com dir, ostres, i la meva mare, que quin és el missatge que em dona, que cosi botons, no? És a dir, era, clar, pensa que quan surt el seu llibre, que és l'any 63, jo tinc 18 anys, vull dir que, clar, que és com aquest decalatge, potser el moment. Però aleshores, què passa? Que passen els anys, i jo moltes vegades ho he dit, o algun que m'ha tocat fer xerrades sobre, bueno, sobre això, les mares, les genealogies, tal, que arriba un moment que nosaltres som més grans que les nostres mares. Som més grans en el sentit que ja tenim més anys que els que tenia la nostra mare quan érem petites. I per tant, no, la podem comprendre, no? Aquella mare, la que ens barallava, de cop la podem entendre, perquè nosaltres som més grans. Esclar, que també és mentida, no? Perquè no som més grans, perquè també hi ha l'altra mare, perquè és més gran, doncs segueix sent més gran, no? Però, i aleshores, doncs, arriba aquest moment, i en l'època aquesta del feminisme, jo estava, ja estava amb l'equip de la sala d'edicions de les dones, jo estava també a la coordinadora feminista i teníem una revista, un butlletí que es deia Dones en Lluita,
I aleshores un dia, que jo vivia fora de Barcelona i venia a una reunió amb una amiga i em quedava a dormir a casa de la mare perquè no tenia temps per agafar el tren per anar-me'n a casa. I aleshores un dia agafo un llibre i me'l llegeixo i de cop aquest poema, ostres tu, que el veig completament diferent. I aleshores el vaig agafar i el vaig portar primer a Dona Sant Lluïta i els vaig dir, portem-hi aquest poema, tal, no m'he dit que era la meva mare, que a mi em sembla que és interessant i tal i qual. Bueno, total, que allà publicàvem poemes, vull dir, era un butlletí, però hi havia una part que publicàvem poemes. I aleshores resulta que va agradar molt, veien unes noies que cantaven, la Chiqui Berraondo i l'Anna Subirana, li van posar música i el van cantar. Esperem que ara el tornin a cantar, perquè ara, a motiu d'això de l'any que jo, volem fer un festival de música que farà el 1 de juliol a Torroella de Montgrí, i li hem demanat a l'Anna Subirana que vingui i el canti. Quan vaig parlar amb ella, li vaig dir, Anna, te'n recordes? Diu, sí, és clar, i es va posar a cantar. És a dir, que encara se'n recordava. Bueno, arrel d'això, que va agradar, i com que jo estava a la sala, les edicions de les dones, em vaig dir, escolteu que la meva mare té aquest llibre que m'havia sortit fa 20 anys i potser el podríem recuperar, tal i qual, i a elles els va agradar, i bueno, i la mare va retrobar una Mari Jordà, que era la poeta de l'editorial, i van fer reeditar aquell llibre més un altre. I a partir d'aquí, doncs, bueno, clar, a començar a tenir un cercle de relacions, és a dir, el meu, jo estic en aquell punt, però hi ha una època en què la Montserrat Abelló és la mare de la Mireia, no? Perquè comencem a anar juntes a molts llocs, a participar doncs, en tertúlies literàries, a participar doncs, en les edicions, etc. I bueno, hi ha una època que és aquesta, però ella aleshores ja troba el seu cercle, ja troba el seu cercle d'altres escriptores, d'altres poetes, comença a col·laborar amb la Maria Mercè Marçal, munten el grup d'escriptores del PEN, i bueno, i ja ara, com heu vist, jo sóc la filla de la Montserrat Abelló, ella no és que ella és la mare de la Mireia, jo sóc la filla. I la mare sempre deia, i així s'acabem bé, que durant molt temps deia, esclar, és que les meves amigues ara són com la meva filla. I llavors va arribar un dia que va dir, és que ara les meves amigues ja són com la meva neta, ja són una d'aquestes. La Laia, i així, ella pot continuar. I bueno, i després si voleu preguntes de coses més serioses i més concretes, procurarem contestar. Mirarem